En aquest nou escenari on ens trobarem al teatre principal, acollint aquesta programació i produccions del JAI, i on mantindrem també, diguem-ne, el Teatre Alegria com a contenidor de propostes més arriscades. Ens interessa aquesta cosa multidisciplinar. D'alguna manera, els nous llenguatges són els temes de sempre, l'amor, el desamor, la mort, la injustícia social, però amb aquests nous llenguatges que són els que avui en dia utilitzem, hem d'utilitzar, no? Però continuant sent aquest mirall de cara a la societat. Començarem, doncs, amb aquest pel davant i pel darrere, el 9 d'octubre. Nosaltres, per definir una mica la temporada que comencem aquest any, doncs la definiríem una mica com una temporada de canvis, no? Molts canvis, no?, per el que som nosaltres, no? Perquè d'entrada, doncs, bueno, ja és un plaer canviar d'escenari, no? Poder venir aquí al teatre principal, que ens permet tenir un aforament molt més ampli. I aquí tenim moltes més possibilitats que esperem i confiem que la gent s'animi i que pugui animar-se a venir. El que ens fa grans és la qualitat, el que ens fa grans són els creadors i el que ens fa gran també és el públic i, per tant, l'èxit, el retorn, el feedback que acabem tenint per part del públic, que penso que anirà creixent, especialment a partir d'aquests nous equipaments que comenceu a tenir i que creiem que ha de ser l'abans i el després en el vostre camí. Una ciutat que té un institut del teatre, una ciutat que ha consolidat el seu centre d'arts escèniques i que vol ser això. A partir d'ara, i en aquest marc del teatre principal, vol ser un referent al país des de la ciutat de Terrassa, amb la seva producció, amb la seva programació i amb el seu flamant equipament també.